En Terra Viva som conscients de que la sostenibilitat és un dels punts forts per a tindre cura del nostre planeta. I nosaltres podem fer-ho amb gestos xicotets que poden contribuir a tindre un món millor. Avui, de la mà d'experts i expertes, anem a saber com fer-ho d'una manera molt més còmoda per a reduir els nostres residus, des de la nostra pròpia casa. Com podem donar-li una segona vida a la nostra matèria orgànica una vegada ja hem menjat? És molt senzill, és fent compostatge, però qui millor que Maria Jesús per a poder mostrar-nos-ho. I avui hem vingut així a buscar-te, Maria Jesús, què fas ahí dalt? Hola, bon dia, Clàudia. Pues mira, aquí estic, en una de les entrades de ma casa. Molt bé, et pareix si pugem i ens mostres tots els detalls i secrets per a fer un bon compostatge a casa? Maria Jesús, el primer pas previ per a fer un bon compostatge és centrar-nos en el que mengem. Correcte. Mira, jo avui m'he preparat el meu esmorzar amb fruita i uns anous. Aleshores, totes les pelaures que jo abans tirava al fem, ja no. Ara jo me les aguarde, ho trossege tot el que puc i, aprofitant el meu cubell, el que faig és que ho vaig aguardant tot aquí dins. Què és el més important per a fer un bon compostatge? Pues el primer, el més fàcil, fruita i verdura crua. Quan ja dominem això, ja passem a tirar-li carn, peix, restes que mos han sobrat del dinar, del sopar, el que siga. I què és el que no podem deixar dins d'un poal per a compostar? Pues mira, per exemple, no haurem de deixar mai oli o una sopa, perquè porten molt de greix. Aleshores, aquestes coses no són bones, perquè dins del nostre compostador anem a tindre molta vida. Mira, primer pas, aboquem les nostres restes. Què és el que tenim que fer? La mateixa quantitat de matèria humida, que és el que acabem d'abocar, que són les restes de menjar, i de matèria seca. I la matèria seca què és? Matèria seca poden ser les fulles seques, com per exemple les que tenim aquí, molt bé, que són del meu pati, de la meva figuera, etc. Aleshores, aproximadament tirem la mateixa quantitat de fulla seca que hem tirat de restes de menjar. Segon pas, remenar. Per què? Perquè vaig aconseguir dues coses. Primer, que el que n'hi ha així dins, que ja és més vell, entra en contacte amb el que acaba de tirar. I segon pas, que entre oxigen, perquè jo vull que tinga oxigen així dins, per a que les llombrius i els animals que viuen puguen respirar. Falsos mites del compostatge. Si el compostatge va bé, no fa mala olor. Insectes. Els insectes van a viure aquí dins. No tenen cap interès en eixir-se'n fora. Per què? Perquè el seu menjar està aquí dins. Jo noto un olor a terra. Correcte. Terra humida, simplement. Correcte. Per què la humitat és tan important? Si no n'hi ha humitat, no n'hi ha procés de compostatge. Aquí baix ja el tenim sec. Veu? Sí. Este estaria un poc sec. Aleshores tindríem que remullar en una ruixadora, en una manguera. En este cas està en contacte en la terra, però què poden fer les persones que tinguin un pis? Bueno, pues tenen una alternativa. Cap excusa. Aquí tenim un vermicompostador per a pisos. Té tres pisos. Aleshores, en el primer pas, és en el pis del mig, anem a tirar totes les restes de fruita i verdura que tinguem. Quan ja està ple, el que tenim que fer és començar a omplir este. Anem a deixar uns dies per a que les llombrius que estan aquí baix pugen dalt. Intercanviar els pisos. El de la matèria passaria el primer. I el que està omplint-se al mig. Jordi. Hola, bon dia. Ja et veig així treballant la terra un poc, no? Sí, senyora. T'havia portat l'adob de Maria Jesús, però em penso que tu també t'has unit a la família del compostatge, no? Sí, senyora. Sí, fa ja 2 anys que tenim adob natural i és una mica anar tancant el cercle. Aquest fa ja 2 anys que està així plantat i mira quina altura té i quin vigor. Especial. Podríem dir que va néixer amb l'adob? Totalment, totalment. Molt bé. Maria Jesús, i el resultat d'un bon adob sempre és un bon producte. Correcte. I esta figa té un aspecte espectacular. Mira, aquestes figues són d'esta figuera. Avui en dia ja s'alimenta exclusivament de l'adob que traiem del compostador. Anem a posar-la a prova. Tasta-la. Dolcíssima. Molt bona.